La 15a edició de la Fira Modernista de Terrassa comptarà per primera vegada amb una ciutat convidada, Sitges. Santiago Rusiñol i la seva ciutat natal formaran part d'aquesta gran festa del modernisme que se celebra a Terrassa, però s'uneix amb Sitges i també amb la resta del país. Bona nit. Avui els esports també seran els protagonistes i és que en moltes disciplines aquests dies s'hi estan jugant moltes coses. Com per exemple, en waterpolo, el Club Natació Terrassa s'emporta el primer punt dels quarts de final del play-off pel títol després de derrotar per 11-5 el Club Natació Sant Andreu en partit disputat aquest dimarts al vespre a l'àrea olímpica. El partit ha estat molt equilibrat i l'equip agrenc no l'ha acabat de sentenciar fins a l'últim quart. Els castellers de Terrassa fan pinya contra les malalties minoritàries. L'entitat castellera organitza la seva primera jornada solidària, una cita de caràcter altruista que se celebrarà aquest proper diumenge a la plaça del Progrés. Formen part de la nostra societat. Nos costó muchísimo hacer el diagnóstico de esta enfermedad en el Hospital San Juan de Dios. Tratan con quimioterapia. Castellers de Terrassa i jo crec que totes les entitats i... La 15a edició de la Fira Modernista de Terrassa se celebrarà del 12 al 14 de maig. Sitges serà ciutat convidada en aquesta edició de la Fira, que estarà dedicada a Santiago Rusiñol, impulsor destacat del modernisme com a moviment artístic i molt vinculat precisament a Sitges. La història recent de la ciutat de Terrassa condensada en un cap de setmana. Això és la Fira Modernista, que aquest any arriba a la 15a edició i que se celebra entre el 12 i el 14 de maig. La indústria, el moviment obrer, la cultura i les arts del 1900 van ser una època clau que va configurar la identitat de la ciutat, però també de Catalunya. Per aquest motiu, Santiago Rusiñol i la seva ciutat natal formaran part d'aquesta gran festa del modernisme que se celebra a Terrassa, però s'uneix amb Sitges i amb la resta del país. Vull destacar que en aquesta 15a edició de la Fira Modernista de Terrassa, Sitges serà la ciutat convidada. El fil conductor d'aquest agermanament modernista és la figura de Santiago Rusiñol, un personatge fonamental per entendre la cultura catalana a finals del segle XIX i a principis del segle XX. Rusiñol no era només un senyor de Sitges, igual que la Terrassa del modernisme no és només terrassenca, estem construint i estem redescobrint un relat de país en el qual el modernisme no és una suma de fenòmens locals, sinó alguna cosa més, és un moviment artístic i cultural paral·lel a la industrialització que expressa l'ànima i expressa la identitat de Catalunya. En aquesta ocasió s'han programat més de 320 activitats, més de 470 passis, 120 rutes guiades i 10 edificis obriran les seves portes als visitants. 82 entitats hi participen i 24 ciutats i entitats hi estan presents. El COI és la primera de fora de Catalunya. Entre les novetats, un trenet que farà la Ruta de la Llana, un pícnic modernista, visita comentada a la teulada de la Masia Freixa que estrena el color blanc original i la representació de l'auca del senyor Esteve. Els floristes proposen engalanar els balcons posant-hi flors i 66 bars i restaurants oferten 105 propostes gastronòmiques diferents, entre menús, vermuts, esmorzars i berenars modernistes. En aquestes 15 edicions, la Fira ha construït un relat i s'ha consolidat com un dels majors èxits pel que fa al turisme, la cultura i la promoció econòmica que atrau milers de visitants. El pressupost és de 125.000 euros, la mateixa partida que el 2016. La taula de l'aigua denuncia una clara estratègia del Partit Popular per afavorir els interessos de les grans corporacions que especulen amb el dret a l'aigua. Ho fan un comunicat coincidint amb la presentació del projecte de pressupostos de l'Estat al Congrés. Segons aquesta plataforma, el govern espanyol pretén ara obstaculitzar els processos de remunicipalització que s'estan impulsant a diverses localitats, entre elles Terrassa. Per això reclama a totes les forces polítiques que rebutgin la disposició dels pressupostos que contempla aquesta mesura. La taula de l'aigua considera que atempta contra l'autonomia municipal impedint la incorporació dels treballadors de les empreses privatitzades com a empleats públics.
Nova edició del Mercat de Tecnologia del Vallès a la Universitat Politècnica de Catalunya. Centenars d'alumnes de secundària i batxillerat han participat en la jornada que té l'objectiu de promocionar la creativitat tecnològica entre els alumnes, el professorat i també la societat. El campus de la UPC a Terrassa ha acollit aquest dimecres una nova edició del Mercat de Tecnologia del Vallès. Aquesta cinquena edició ha plegat més de 700 alumnes d'ESO i batxillerat de 19 centres de la comarca per presentar una setantena de projectes relacionats amb diferents àmbits tecnològics, com ara l'electricitat, la robòtica, la mecànica, l'electrònica, la química o la construcció. Motors, vehicles, braços mecanitzats, circuits, robots, maquetes i joguines elèctriques són alguns dels ginys que s'han pogut veure al vestíbul de l'Escola d'Enginyeria i que els mateixos estudiants han pogut presentar a la resta d'assistents. En aquesta presentació de la jornada, responsables universitaris i municipals han encoratjat els alumnes a veure el món des de l'òptica de la ciència. Tot el que està passant ara es basa justament en aquesta ciència i tecnologia com a tal. Per això mateix, encara estic més satisfet que justament la jornada d'avui sigui un mercat de tecnologies, perquè en el fons aquí és on apareixerà, on sortireu els futurs professionals que acabareu moldejant i dirigint cap on ha d'anar aquest país com a tal. I serà la vostra inquietud del moment en l'àmbit de les noves tecnologies la que es faran la millor societat del futur en general. La tecnologia ajuda, com no, a una vida millor. El principal objectiu de la jornada ha estat promocionar la creativitat tecnològica, no només entre els alumnes, sinó també entre el professorat i la societat en general. A banda de l'exposició dels projectes, els nois i noies han pogut participar en diversos tallers i conferències divulgatives. Ja som al maig i això vol dir que s'apropa l'estiu. Un altre símptoma de la proximitat estiuenca és que ja es poden adquirir els abonaments per a 3 piscines municipals de la ciutat. Els preus són els mateixos que els de l'any passat, entre 5 i 6,80 euros en funció del tipus. Obert el termini per tramitar els abonaments de les piscines municipals de Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes per aquest estiu. A partir del proper 22 de maig també es podrà fer a la del Parc de Vallparadís. La temporada de bany s'iniciarà el 24 de juny i s'allargarà fins al 3 de setembre. Les 4 piscines obriran de dilluns a diumenge de 11:15 del matí a 8:15 del vespre. Per gestionar els abonaments, les persones usuàries s'hauran d'adreçar als respectius equipaments, excepte a les Arenes, on caldrà anar al poliesportiu municipal. En tots els casos, s'haurà d'omplir una sol·licitud, presentar el DNI i 2 fotografies mida carnet. Per a bonificacions de família nombrosa, discapacitat o jubilació, serà necessària la documentació que ho acrediti. Els preus d'entrada no s'han incrementat respecte als de l'any passat i varien entre els 5 euros al dia fins als 6,80 en funció del tipus. Els menors de 6 anys tenen l'entrada gratuïta i si es fa horari de tarda, el preu és de 4,30. També és possible accedir a abonaments individuals i familiars per a períodes de 15 dies o per tota la temporada, així com a targetes de 5 o de 10 entrades. D'altra banda, l'Ajuntament organitza, com cada estiu, cursets de natació per diferents edats i nivells sota la direcció tècnica del Club Natació Terrassa. Les inscripcions es podran formalitzar al club a partir del 23 de maig. Ja es coneixen els guanyadors de la tercera edició del concurs d'etapes de la Fira de l'Oliva de Can Anglada. Repeteix el primer premi al bar La Dama. Fins al 9 d'abril es va dur a terme una ruta gastronòmica amb la participació de 14 comerços del barri. Per segon any consecutiu, el bar La Dama ha estat el guanyador del concurs d'etapes de la Fira de l'Oliva de Can Anglada. Aquesta ruta gastronòmica, celebrada entre el 31 de març i el 9 d'abril, ha comptat amb la participació de 14 comerços del barri. Durant aquests 10 dies s'han venut al voltant de 1.800 unitats, les quals es podien adquirir per un preu de 2,50 €, tapa i beguda inclosa. La Masia de Can Anglada ha acollit aquest dimarts l'entrega de premis a les millors propostes. És posar en valor aquest bon comerç que tenim, aquest comerç de proximitat, divers, de confiança, que té la ciutat de Terrassa i en aquest cas especialment l'Associació de Comerciants de Can Anglada. A Can Anglada hi ha molt bon comerç, hi ha molta tradició en el tema també de l'hostaleria. Els clients que han participat a la ruta d'etapes han atorgat el segon premi a la braseria L'Eclipse, mentre que la proposta del Mahayana Bar-Restaurant ha estat escollida com a tercera millor tapa. El guanyador del certamen, Juan José Martínez, del bar La Dama, explica en què consisteix el seu plat. La tapa se llama Payesito de lomo al vino tinto. La base es un pan de payés pequeñito, ¿vale? Con unos trocitos de lomo al vino tinto con cebollita y queso de cabra fundido. Impulsat per l'Associació de Comerciants de Can Anglada, el concurs de tapes de la Fira de l'Oliva ha arribat enguany a la seva tercera edició.
Com a novetat, el guanyador ha estat premiat amb una estada d'hotel durant un cap de setmana. D'altra banda, l'acte també ha servit per celebrar el sorteig entre tots els participants que van valorar alguna de les tapes tastades. L'afortunada ha estat Eli Serrano Aguilera, que ha guanyat un sopar per a dues persones valorat en 50 euros en un dels establiments del barri. D'aquí de Terrassa i no és del... La festa de la primavera ha arribat aquest passat dissabte a Campalet, de Vistalegre. La jornada ha estat organitzada per primer any per l'Associació de Veïns de Campalet. Ha estat una festa que ha pretès ser principalment lúdica, enfocada als nens i als joves. Entre d'altres actes, s'ha fet una masterclass de Zumba que ha reunit a més d'un centenar de persones. També s'ha fet una xocolatada, tallers pels més petits, una activitat per plantar vegetació a la urbanització, un campionat també de ping-pong i petanca i altres activitats. La festa de la primavera ha acabat amb un dinar de germanor, com es feia antigament. I el Pitcham Prodis Empat ha arribat aquest cap de setmana a la seva desena edició. Aquest campionat benèfic l'organitza cada any Prodis al Vallès Golf a benefici dels drets de les persones amb discapacitat intel·lectual, paràlisi cerebral i malaltia mental. Hi han participat més de 70 persones, totes en la modalitat individual. Com és habitual, a l'acte de lliurament de premis s'han sortejat diversos regals. I és que, més que un campionat competitiu, el Pitcham Prodis Empat és un torneig solidari on l'important és participar. Entre els regals sortejats hi ha hagut una samarreta i una pilota signada pels jugadors del Barça de futbol. Victòria del Club Natació Terrassa en el primer partit dels quarts de final del play-off pel títol en la Lliga de Waterpolo. L'equip agarenc s'imposava al Club Natació Sant Andreu per 11-5. Ara els agarencs tenen dues oportunitats per accedir a semifinals. La primera serà demà dijous. El Club Natació Terrassa s'ha emportat el primer punt dels quarts de final del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de derrotar per 11-5 al Sant Andreu en partit disputat aquest dimarts al vespre a l'àrea olímpica. Tot i la contundència en el marcador, el partit ha estat molt equilibrat i els de Dida Covacho no l'han acabat de sentenciar fins l'últim quart. El Terrassa afrontava el duel amb la sensible baixa del seu capità Òscar Aguilar, lesionat al maluc. A més, els barcelonins s'han posat per davant amb una acció d'Eric Bruger, però la resposta local ha estat immediata. Fran Sánchez, Àlex de la Fuente i Álvaro Granados, a 5 segons pel final del primer quart, situaven el 3-1. La igualtat s'ha mantingut en el segon període amb dos gols per a cada equip, arribant-se al descans amb 5-3 pels agarencs. El Sant Andreu s'ha col·locat a només un gol quan Dani Cercols ha superat Iñaki Aguilar. Ha estat un període on ha baixat l'efectivitat en atac, però Granados ha aconseguit fer el sisè per al Club Natació Terrassa i així afrontar amb garanties els últims 8 minuts. Ha estat en aquest darrer període quan els de Covacho han deixat el seu rival sense capacitat de resposta. Un parcial de 4-0 amb gols d'Agustí Periques, Xavi Serra, Granados i Marc Salvador ha estat definitiu. Potser no era un resultat per acabar 11-5. No, al final ha sigut molta diferència. Jo crec que ha sigut un partit molt més igualat. L'únic és que nosaltres hem estat molt ordenats en defensa i després en atac, doncs, a poc a poc hem anat treballant, hem anat sumant i després ells, en el moment que nosaltres hem marxat una miqueta, doncs, se'ls ha fet una miqueta a costa avall. Si els agarencs guanyen dijous a la piscina Pere Serrat, s'hauran classificat per les semifinals. En cas de derrota, hi haurà un tercer partit dissabte a Terrassa. Fem un repàs a l'hoquei, que ha posat punt final a la Lliga regular. Ara toca la lluita pel títol amb els quarts de final, que començaran aquest cap de setmana. En categoria masculina, qui ho té més difícil dels representants terrassencs és el Club Deportiu Terrassa, que s'enfrontarà al campió de la fase regular, el Polo. Egara Complutense, Atlètic Júnior i Polo Club Deportiu Terrassa són els aparellaments dels equips terrassencs en el play-off pel títol a la divisió d'honor masculina d'hoquei. Qui ho té més complicat, sens dubte, són els de les Pedritxes, que s'enfrontaran al líder. Els dos partits es jugaran aquest cap de setmana a l'Eduardo Dualde, un camp on aquest any tothom hi ha perdut. A l'última jornada de la Lliga regular, el conjunt de Juan Mamás va perdre per 4-5 amb el Complutense, en un partit elèctric i ple de gols. Els terrassencs tenien encarrilat el partit amb un 3-0, però els madrilenys no van defallir i van retallar distàncies. El 4-1 d'Oriol Garreta semblava definitiu, però aleshores van aparèixer David Álvarez i Pedro Arqués, que va anotar un hat-trick en 10 minuts, l'últim gol al límit del temps reglamentari.
El Club Egara, que ha acabat segon, és favorit en l'eliminatòria, precisament contra el Complutense. Els dos partits es jugaran al Pla del Bonaire, dissabte i diumenge. L'equip que els seus recursos els treu fins al màxim exponent, vull dir, és un equip que aprofita molt bé les seves qualitats, se sap defensar bé, sap que defensen bé, sap defensar bé i té tres davanters molt ràpid. De totes maneres, juguem a casa nosaltres i ens hem de fer força aquí a casa i hem de passar. Crec que hem d'una mica mobilitzar també la gent de l'Egara. No estic massa content amb una mica el recolzament que podem tenir aquí a casa. Crec que hem de bellugar-ho molt més. Els de Siso Ventalló van tenir un final de Lliga regular plàcid a l'endosar una maneta al Barcelona. A la mitja part, els ratllats ja marxaven al vestidor amb un 4-0. Els gols van ser de Pau Quemada en dues ocasions, Nani Mengíbar i Xavi Aguilar. Eduard Bosch va fer el cinquè a la segona meitat. Qui disputarà l'eliminatòria a priori més igualada és l'Atlètic, quart a la Lliga. Rebrà a Can Sales el júnior, cinquè classificat. Els groc i negres van acabar la Lliga regular guanyant 2-4 al tennis. I en categoria femenina, totes les mirades estaven posades a Can Sales, on l'Atlètic es jugava la permanència. Les groc i negres han aconseguit esquivar el descens directe amb una victòria contra el Holaceta i ara l'hauran de certificat davant del tennis de Santander. L'Atlètic ha salvat el primer match ball i ha eludit el descens directe. Ho ha aconseguit gràcies a la combinació de dos resultats que necessitava. D'una banda, va fer el que havia de fer, guanyar el Holaceta, i de l'altra, el Pozuelo no va passar de l'empat a 0 amb el júnior. L'equip d'Andreu Enric va fer un partit molt seriós i va dominar el match en tot moment. El primer gol va ser matiner, obra d'Anna Barba, que aprofita un refús en un penal córner. El Holaceta no trobava manera d'atacar la porteria de Marina Folk. El públic de Can Sales va respirar més tranquil quan van arribar dos gols més abans de la mitja part. El 2-0 el feia Georgina Tarrés i el tercer gol el transformava Fàtima Bustos en un altre penal córner. A la represa, les basques van retallar distàncies mitjançant Alejandra Lecanda, però les egarenques van demostrar ofici i no van patir per endur-se els 3 punts. Una molt bona primera part i llàstima la segona, perquè també hem tingut ocasions per fer el quart i el cinquè i al final hem patit una miqueta. Però bueno, tampoc no tinc la sensació d'haver patit pel resultat final. Ara l'Atlètic s'haurà de jugar la permanència amb el tennis en una eliminatòria al millor de 3 partits, el primer el 14 de maig a Can Sales i els dos següents a Santander. D'altra banda, el Club Deportiu Terrassa jugarà contra el júnior en els quarts de final, mentre que el Club Egara els disputarà amb la Reial Societat. Empat insuficient i perillós de l'Esfèric a l'Hockey Lliga. L'equip terrassenc només va poder empatar un gol davant del Cerdanyola. És un marcador que no beneficia cap dels dos equips en la seva lluita per mantenir la categoria. El Covesa Esfèric no va passar de l'empat a 1 contra el Cerdanyola en un duel directe en la lluita per la permanència a l'Hockey Lliga femenina. Un resultat que no beneficia cap dels dos equips quan queden 4 jornades per acabar la Lliga. Al conjunt de Joan Soler li va faltar més ambició en atac. Va ser un partit molt tàctic, amb dos equips molt prudents a l'hora de vigilar el rival, ja que s'hi jugaven més que 3 punts. Això es va traduir en una primera part gens vistosa i sense gols. L'Esfèric va sortir amb una mentalitat més agressiva en el segon temps, però es va topar un i altre cop amb la defensa del Cerdanyola i també amb la seva portera, Mariona Suros. A més, les egarenques tampoc van ser resolutives en les faltes directes i tot semblava indicar que el marcador no es moria. Als 12 minuts per al final, però, Maria Igualada va desviar al fons de la porteria un xut de panxa puertes per col·locar-lo a 0. L'alegria va durar poc més d'un minut, el temps que va tardar el Cerdanyola en empatar, amb un llançament creuat de la seva capitana, Vanessa García. Qualsevol dels dos equips podia haver-se emportat el triomf, però cap va estar encertat en les jugades a pilota aturada. Fins i tot Noelle de la Penya va salvar un punt pel seu equip amb una doble aturada en el darrer segon. Bueno, un partit, tots els partits que ens queden, i amb ells també són finals, i bé, l'atenció dels partits a vegades provoca això, no? Que no hi hagi cap tipus de control de joc, i les jugadores doncs, també van ja una mica... Amb aquesta alçada de temporada també anem una mica fosos de xips, però bueno, llàstima que se'ns ha escapat els 2 punts. Jo crec que hem fet més coses per tenir-los que ells. L'Esfèric és desè a la classificació amb 24 punts a només 2 de les places de descens. Divendres, en partit avançat, té una final a la pista del penúltim, el Mataró, que també està obligat a guanyar per no baixar de categoria. Vinga, que vagi bé.
I en bàsquet, el club Natació Terrassa haurà de jugar-se la permanència disputant la fase de descens després de perdre contra el Roser. El cas és que aquesta derrota del Natació ha beneficiat la JETCO Esport, que manté la categoria a la Copa Catalunya. El Club Natació Terrassa haurà de jugar la promoció per a la permanència a la Copa Catalunya Femenina com a últim classificat. La derrota de diumenge per 32 a 42 contra un rival directe com era el Roser condemna a les de Vicente Gómez a jugar la fase de descens, faci el que faci en la darrera jornada de Lliga. Ningú comptava amb aquest desenllaç després d'uns primers 10 minuts excel·lents de les agarenques. Sòlides en defensa i decisives en atac, el Natació Terrassa va arribar a posar-se 10 punts per davant. Però com ja ha succeït en els últims partits, el conjunt de Gómez es va anar desinflant, sobretot en l'aspecte anotador. Només 4 punts en el segon quart van hipotecar les seves opcions de victòria, arribant-se al descans amb empat a 18. A la represa, el Natació Terrassa va continuar trobant moltes dificultats per veure cistella i això ho va aprofitar el Roser per anar eixamplant les diferències. Les agarenques acabaran la fase regular visitant diumenge el Viladecans. Qui ha sortit beneficiat de la derrota del Terrassa ha estat el JETCO Esport. Tot i perdre amb el GEC a Can Jofresa per 57 a 58, les de Rafa Gutiérrez mantenen la categoria. Tenen una victòria més que les del Pla del Bonaire i, a més, tenen guanyat la Baraix. La JET va fer un partit molt irregular contra les gironines i això va provocar que anés quasi sempre per darrere en el marcador. Tot i no jugar-s'hi res, les visitants van mostrar-se com un bloc més sòlid davant un rival voluntariós i que no va llançar en cap moment la tovallola. De fet, la JET, amb 3 triples consecutius en el darrer quart, va col·locar-se amb 5 punts d'avantatge, però no va saber mantenir aquesta renda i va acabar perdent. Les blaves acabaran la Lliga a la pista del Roser, en un altre partit intranscendent. I encara en bàsquet, un total de 22 equips van prendre part al torneig de bàsquet femení que organitza la Joventut Esportiva Terrassa. En la categoria més alta que es disputava, la de preinfantil, va guanyar el GIEC Unit de Girona, probablement la potència de bàsquet femení més important de Catalunya. GIEC, València Bàsquet i Almeda van ser els guanyadors de la 17a edició del torneig Ciutat de Terrassa Femení que organitza la Joventut Esportiva Terrassa. Un total de 22 equips van prendre part en aquesta competició que va finalitzar dilluns a Can Jofresa i que va comptar amb una important presència de públic. En categoria premini, la novetat d'aquest any, el triomf en va correspondre a l'Almeda. L'equip de Cornellà es va imposar en la final al bàsquet OMS per 49 a 17. Les anfitriones van completar el podi. Maria Cintas, de l'Almeda, va ser escollida millor jugadora de la categoria. En mini, el títol va ser per al València Bàsquet. El conjunt taronja va derrotar en la final el femení Sant Adrià per 61 a 11. La JET va tornar a ocupar el tercer lloc d'una categoria en la qual Inés Monteagudo, del València, va ser designada millor jugadora. Finalment, en categoria preinfantil, el GIEC Unit de Girona es va alçar amb la victòria final. Va derrotar en el darrer partit l'Almeda per un ajustat 41 a 37. Va completar el podi l'Associació Esportiva Hospitalet. Precisament la seva jugadora, Lucía Moreno, va ser l'MVP. A més dels partits, el torneig comptava amb concursos de tir. Clàudia Morros, de l'OMS, i Sandra Moreno i Maria Cintas, de l'Almeda, van guanyar en premini. El GIEC va monopolitzar la categoria mini amb la participació de Bruna Vinyes, Ona Ortega i Berta Pagès. Júlia Muñoz, del Joventut de Badalona, i Júlia Vargas i Maria López, del Juviat, es van imposar en preinfantil. I per acabar els esports, els direm que la Torxa Olímpica de Barcelona 92 continua visitant empreses i institucions de la ciutat. Aquesta setmana és el torn de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisuals de Terrassa, al campus de l'UPC. Responsables de l'escola, encapçalats per la seva sotsdirectora, Núria Salan, han rebut la torxa aquest dimarts. També hi han assistit el president de Hockey per Terrassa, Francesc Salvatella, el regidor d'Esports, Dani Nart, i els esportistes olímpics Ramon Jofresa, Anna Maiqués i Pere Fiter. Coincidint amb la visita de la torxa, l'Aula Gran organitza aquest dijous una taula rodona sobre els 25 anys dels Jocs. Hi participaran Francesc Salvatella, l'exjugador Ignasi Escudé, el capità de la selecció dels Jocs del 92 i també 3 vegades olímpic, i el periodista Josep Cadalso.
I aquest proper diumenge tenim una jornada solidària contra les malalties minoritàries a la plaça del Progrés. L'organitza els Castellers de Terrassa. Es faran diverses activitats durant tot el dia amb l'objectiu de recaptar fons per lluitar contra la causa. S'acabarà a la nit amb un concert. Que hem fet per aquesta diada... Els Castellers de Terrassa fan pinya contra les malalties minoritàries. L'entitat castellera organitza la seva primera jornada solidària, una cita de caràcter altruista que se celebrarà aquest proper diumenge a la plaça del Progrés. Durant tot el dia es duran a terme una sèrie d'activitats amb l'objectiu de recaptar fons per lluitar contra la causa. És un acte altruista, benèfic, i l'objectiu principal és poder donar visibilitat i presència a la ciutat a aquestes entitats que tan difícil ho tenen en certes situacions. Tots els beneficis aniran destinats íntegrament a la recerca i la investigació científica d'algunes malalties minoritàries infantils. En aquesta ocasió, la jornada es farà en suport a quatre entitats: l'Associació Atròfia Muscular Espinal, l'Associació Espanyola de Febre Mediterrània Familiar, Cors Lluitadors de Duchenne i Tots contra la Histiocitosis. Actuaciones como esta nos ayuda evidentemente a recaudar fondos para que las investigaciones no se detengan, pero a la vez apoyarnos entre los padres y que no se sientan solos y que tengan un hombro pues para hablar, llorar y luchar. L'activitat arrencarà a les 11 del matí amb el ritme dels tambors de la batucada a càrrec de Som Maurina. El seguirà el Ball dels Gegants de les Fonts i a les 12 del migdia els Castellers de Terrassa oferiran una exhibició conjunta amb la colla dels Bailets de Gelida. A 2:15 se celebrarà un dinar popular pensat perquè totes les butxaques puguin aportar el seu donatiu. Amb la col·laboració de Can Aurell Comerç, els assistents podran gaudir d'un menú de paella, beguda i postre per tan sols 5 euros, o també amb l'opció de botifarra per un preu similar. A la tarda hi haurà primer una festa infantil amb inflables abans de donar pas a les habaneres i el rom cremat. Finalment, la jornada solidària s'acabarà amb la música del grup local Malacuna amb un concert que finalitzarà cap a les 9 del vespre. El bailaor Iván Góngora i la bailaora Lleiza de los Muros han protagonitzat aquest diumenge a l'Auditori Municipal l'espectacle El Novio. És una obra de pur flamenc en la que la passió i la intensitat són els protagonistes. Tracta de la lluita incansable d'una dona per conservar el seu amor veritable. En aquesta lluita hi apareixerà un tercer element, la ballarina Montse Selma. L'home haurà de decidir entre l'amor pur, innocent i passional de la dona que estima o bé l'amor sensual, vell i trencador de la dona desconeguda. En el pla artístic, El Novio es mou entre el flamenc més clàssic i altres llenguatges que enriqueixen el conjunt. El Novio és una obra que, a través del ritme, el ball, el so i la improvisació, i també la mescla d'estils, deconstrueix l'amor i les relacions entre les persones en tota la seva complexitat. Abans acabem l'informatiu vespre d'avui, recordin que poden seguir connectats a l'actualitat consultant la web terrassadigital.cat, escoltant la ràdio municipal o també seguint les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una bona nit.